benvingudes a la Talaia. El Nadal és de ben segur una de les grans festes del cristianisme. Malgrat que cada vegada hi ha menys creients i menys practicants, es continua celebrant en tota la societat amb gran intensitat. Una altra qüestió és com es celebra. Existeix veritablement un esperit nadalenc? Què en queda de l'esperit originari? Fins a quin punt el bombardeig comercial, consumista, n'està pervertint l'esperit primigeni? El Nadal pot ser una època especialment dura per a totes aquelles persones que estan travessant un mal moment a la seva vida. Si estan incorporant massa tradicions forànies, avui volem analitzar aquestes i d'altres qüestions relacionades amb el Nadal amb un seguit de convidats que ens fa molta il·lusió tenir aquí a la Talaia. En primer lloc, el senyor Andreu Dionís, que és teòleg i pastor de l'Església Evangèlica Unida de Terrassa. Gràcies per acceptar la nostra invitació. El senyor Joan Salvador, que és director dels Pastorets del Centre Cultural El Social i responsable de la secció de teatre d'aquesta entitat. Gràcies també per amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. La senyora Mati Segura, que és psicòloga, gràcies per acceptar la nostra invitació. I finalment el senyor Sergio Martínez, de Creu Roja. Hola. Gràcies per ser amb nosaltres. Faria una primera ronda d'intervencions, aviam si em poden respondre breument, si creuen que realment existeix un esperit nadalenc o no. Senyor Diu. Òbviament, el Nadal segueix present a la nostra cultura i al nostre temps. Ara, jo diria d'entrada que de l'esperit original al que es viu, avui dia hi ha un bon tros, una bona diferència. Senyor Salvador? A veure, la tradició, que és una mica la vessant que jo veig de prop, és aquella cosa tan màgica i alhora, si em permets, estúpida, que és el que potser costa més de deixar anar, no? O d'oblidar. Diuen, crec que tradició ve del llatí, tradere, que vol dir donar, o sigui, fer lliurament de, que és fer lliurement d'una cosa, normalment de manera oral, de pares a fills, i què queda? I què és tradició? És complicat d'explicar, no? No sé, vull dir, si sortim aquí fora, ens piquem amb una columna amb el cap i cada 20 de desembre ho fem, a la millor d'aquí 20 anys serà tradició, doncs, el dia de la columnata, no? Vull dir, és així d'estúpid, no? I així de màgic a la vegada, no? Clar, en el tema del Nadal, que ve des d'uns orígens cristians o no cristians, pagans o no pagans, cadascú es fa els seus, jo crec que té un pes molt, molt, molt marcat, la tradició. Per mi és el que més marca l'època de Nadal, no? Més que altres coses, el fet aquest tradicional. Creients, no creients, no sabem per què, com fer el pessebre. Tots fem un pessebre, siguem creients o no siguem creients. Aquesta és la part màgica que té el Nadal. Senyora Segura. La tradició existeix, si no, no estaríem fent aquest programa. Sí que ha canviat, però això que deies de creients i no creients, clar, potser avui en dia hi ha gent que no és creient, però no hem d'oblidar que les nostres tradicions són judeocristianes, vinguem de l'origen que vinguem. La tradició del Nadal crec que existeix, existeix, i si no existís, doncs probablement la gent que no ho ha passat del tot bé durant aquest any, ara tampoc patiria, perquè serien uns dies més, o no patiria més del que va patir la setmana anterior. El fet del Nadal és un canvi. De fet, el Nadal, com les vacances, estan considerats uns factors d'estrès. Que sigui estrès no vol dir que sigui dolent, tot el contrari. Vull dir, el fet d'un canvi suposa un estrès per la persona, que moltes vegades el vivim positivament, quan tenim ganes de celebrar-ho, quan tenim ganes de marxar, quan tenim ganes d'estar amb la nostra família. El que passa és que si ja he tingut massa càrrega de factors negatius, esdeveniments negatius durant l'any, ara ja no me n'hi cap un altre. És per això que a vegades aquestes ganes, de quan ho hem passat malament durant l'any, aquestes ganes de fugir de l'entorn nadalenc. Però la tradició, evidentment, existeix i per això la gent ho viu d'aquesta manera, de que quan estem tots reunits, quan estem tota la família bé, quan estem tots contents, la gent té esperit nadalenc, sigui creient o no sigui creient. Quan no n'hi ha, quan hem tingut algun problema, o aquest any o en anys anteriors, però que hi ha un mal record, o que hi ha una mala convivència amb la família, que no hi ha una mala convivència amb la parella, etc. Després hi aprofundirem en això, perquè és realment interessant. Senyor Martínez, existeix un esperit nadalenc? Estem tots d'acord, no?, que sí que existeix. El que jo crec que és molt diferent és com es viu aquest esperit depenent de la persona, no?, de les seves tradicions i tal. I actualment molta gent que no creu en la religió o no té cap confessió ho celebra, no? Ha transcendit molt de religió, sense entrar si realment l'origen és cristià o no, no, perquè hi ha gent que diu que no, hi ha un d'ells, però sí que jo crec, i nosaltres des de Creu Roja vivim
que l'esperit nadalenc existeix, perquè ho notem, ho percebim i la gent actua així. Una altra cosa és quin és l'esperit que tenen, vull dir, com ho interioritzen i què és el que fan, no? Perquè a vegades les tradicions potser perquè deixi de fer el pessebre a casa no deixo de gaudir del Nadal, però ho gaudir d'una altra forma. No, que a vegades ens fixem molt en això que es veu, no? Doncs el pessebre, que hi hagi un pessebre tradicional al Raval, que hi hagi llums i tal, i potser l'esperit realment no és això, l'esperit és algú que és ja més dins de cada persona. No? Senyor Dionís, té sentit que ho celebrem el 25 de desembre? Té alguna justificació històrica o és una data una mica posada per les convencions o per determinades vicissituds? El Nadal com a tal, el primer que vull dir és que els cristians no celebraven el Nadal. És a dir, el 25 de desembre com a data és una data que va ser configurada més tard a la història i era quan normalment es celebrava el solstici d'hivern. Llavors va ser adaptat. Llavors, aquí, vaja, això està... Tots els teòlegs ho assumiran i t'ho diran sense dificultat. Però si em permets poder... I tant. Clar, el Nadal és, evidentment, una festa. Nadal vol dir nativitat, vol dir naixement. Vol dir naixement. Llavors això, el sentit, indistintament de que un sigui creient o no sigui creient, celebrem un naixement, el naixement de Crist. A partir d'aquí, un s'ho pot creure o no s'ho pot creure, però el sentit de Nadal és aquest. Per la gent que creu, és celebrem que ha vingut, que Déu s'ha encarnat, que s'ha fet home, que tot això implica una sèrie de proposta de vida per molta gent, i per altra gent, si us fixeu ara, actualment, ja no es diu bon Nadal, què es diuen? Bones festes. Bones festes. Vull dir, es treu del mig, respecto, però es treu del mig el sentit original, i si em permeteu, és com dir, miri, el Barça no el va fundar Joan Gamper. No sé si ho va fundar Joan Gamper al Barça. Potser sí, potser no. Però ho important és ser soci. Miri, no, el Barça, vostè pot ser del Madrid o pot ser periquito, però el Barça el va fundar Joan Gamper i té aquests colors. Per a mi és important. La data, en aquest sentit, probablement els teòlegs et diran que això va passar al naixement cap a primavera, cap a març, perquè era molt poc probable que pastors estiguessin amb els seus ramats a l'hivern. Estan guardats. I ara el papa diu que els reis d'Orient segurament eren d'Occident i venien de Tartessos, no? D'Artessos, sí, de Càdiz. De Càdiz, eh? De Càdiz. Sí, sí. De Càdiz. Bé, en el fons suposo que l'important és l'esperit més enllà de les circumstàncies històriques concretes. No? Jo a on aniria de l'esperit és, escolti'm, el missatge original, quin missatge és? Un missatge d'estima, d'apropament, és un missatge que s'apropa a la gent pobra, que es dona un anunci a gent que no pinta res amb el seu context històric, i crec que per aquí hem de, des de la vessant cristiana, tenim un camí a recórrer i té un significat, crec que prou vàlid encara avui dia. A Jesús li agradaria veure com celebrem el Nadal avui dia o no? Jo crec que s'escandalitzaria una mica. Sí? S'escandalitzaria, eh? Sí. Sí, perquè des de la pròpia òptica cristiana, jo crec que estem en una dinàmica de consum, en una dinàmica de... que està molt bé, pobres botiguers i comerciants necessiten que comprin, però el sentit del Nadal no té res a veure amb comprar i consumir. El sentit del Nadal originari o la proposta del cristianisme és un sentit d'estima, de servei, d'ajut, d'apropament precisament als més necessitats, als que no pinten res, i és una bona nova que té a veure amb esperança i no tant amb consumisme i en comprar coses. Més opinions respecte d'això? Creuen que s'està pervertint molt l'esperit originari? A veure, primer caldria conèixer l'esperit originari de debò. Crec que per tots és sabut el que ha comentat, no? que la data de naixement és el de menys. Es va ubicar aquí fent-la coincidir amb el solstici d'hivern, les dues grans festes, no? Sant Joan, el foc, l'estiu i la d'hivern. No? Jo m'interessa molt més aquest aspecte que comentàvem de tradició, no? D'aquesta màgia, aquesta xispa estranya, aquesta, no sé si és la mateixa il·luminació
que comenta el cristianisme, però veure els carrers il·luminats quan la resta de l'any no hi són. Aquest aspecte és el que m'interessa, no? Com m'interessa aquest bon Nadal que et diu gent que no coneixes, no? O sigui, agafem aquests paranys de no saber per què, adoptar frases que habitualment no fem servir, no? És com anar per la ciutat, caminant, et creues amb moltes persones que ni saludes, i si anem a la Mola, crec que a tots ens ha passat, ens creuem amb una persona, bon dia, i si portes menjar li ofereixes, i si tens beguda li ofereixes, només perquè estàs a la Mola, i et quedes parat, no? I després al mig de la Rambla una senyora li veu mareig cau, i has d'esperar a la quarta o cinquena persona perquè li vingui a donar un cop de mà, no? I per Nadal passa una mica també això, eh? Gent que no coneixes, bon Nadal, i dius, i per què em diu bon Nadal, no? El fet que algú t'ho desitgi, que et doni un bon desig, per mi ja és positiu. I en aquest aspecte, jo no sé si és per tradició o pel que sigui, però jo ho compro 100%, perquè és difícil fer això tot l'any, no? Ho acotem amb unes dates, 10, 15 dies, doncs aprofitem-ho, cadascú des de les seves creences, des del seu prisma, evidentment. De fet, tots els missatges nadalencs tendeixen a fomentar l'alegria. Això, en principi, és positiu, no?, que durant una època de l'any, siguis o no creient, si ets creient segurament ho viuràs amb molta més intensitat, però el fet de fomentar l'alegria, quan la persona està contenta, és quan té més predisposició envers els altres. Potser passa això quan vaig a la Mola, no?, que és un dia que jo em sento bé, em sento content. En canvi, quan a tots ens ha passat aquestes èpoques en què no em surten les coses tan bé, doncs no hi ha tanta predisposició, doncs, a ajudar, a donar... pues, per exemple, ho deies de la Creu Roja, hem vist a la Marató de TV3, i això també recolleix molt en la família, de ganes d'estar amb la família, ganes que vingui la família a casa, ganes de trobar-nos a tots. Amb aquest aspecte és positiu. Quan hi ha el problema, quan això per algun motiu no es pot portar a terme, aquí ve el problema. Clar, això quan ho hem vist, malauradament, i és veritat, és un fet, ara després de la crisi. Senyor Martínez, em no, consta... Jo sí, no em faig... vull dir, realment, l'esperit del Nadal, no, que ve de la religió i tal, jo crec que tots signem, no?, pensant en els altres i tal, vull dir, aquí estem tots d'acord i tal. I el tema de que si el Nadal és molt consumista, jo crec que, el Nadal no és que sigui molt consumista, és que la societat que vivim és molt consumista, i que ens planteja... I, no, i cada any, no?, parlem del consumisme al Nadal, però és que aquest consumisme està sempre, vull dir, la meva neboda fa un aniversari i té 20.000 regals, vull dir, jo crec que no hem d'embolicar el Nadal amb el consumisme, vull dir, el consumisme està tot l'any. El Nadal es veu molt perquè tots fem regals al mateix dia i llavors és molt més evident, però està sempre. A mi el que més em preocupa, perquè és molt difícil canviar això, vull dir, potser no cal comprar tant, no només el Nadal, sinó també la resta de l'any. A mi el que em preocupa és la gent que ha perdut aquesta visió de que ha d'ajudar els altres, no? D'aquest missatge que pot ser mitjançant la religió o mitjançant l'ètica, no? O els valors dins de cadascú, l'ètica. És això el que em preocupa. Però els regals en si, vull dir, que la gent compri molt i tal, doncs és que és la societat que vivim. No ens hem d'espantar, no? De fet, això del consumisme ens hauríem de replantejar tots. A dir, soc consumista jo? Perquè és que és un missatge que es transmet any rere any. Tot és consumisme, bueno, però sí, ho pensa tothom, no? No podíem fer el missatge una mica cap a nosaltres mateixos, i jo sóc consumista, perquè és com que sempre són els altres. No, clar, som tots. Vull dir, és que si algú a la nostra societat que no sigui consumista queda exclòs. Vull dir, tu una persona, per exemple, una persona sense sostre, no és consumista, bueno, i tu la reconeixes pel carrer, la pots reconèixer, perquè no és consumista, perquè veus que la roba que porta no és actual, no? Sense arribar a aquest extrem. Una persona que sigui pobra, quan se la reconeixes perquè veus que porta un jersei de fa 10 temporades, que les sabates són molt velles, que no fa un consum habitual. Vull dir que el consumisme està molt embrancat a la societat, que es viu molt, que no l'estic defensant, eh? Vull dir, només dic que és el que hi ha i que ens hauríem de plantejar tots, vull dir, però que el consumisme no és una cosa aliena a nosaltres, no són els comerciants els consumistes, som nosaltres les persones i tenim la capacitat de decidir. Ningú ens obliga a comprar, ningú ens obliga a comprar-nos un jersei perquè és més maco que el que creiem de l'any passat.
Això és una decisió personal. La societat ens condiciona, però no ens obliga, no ens determina, no determina les nostres decisions. Sempre hi ha un marge de decisió. Jo suposo que és com tot, no? Que, a veure, el consumisme és una roda que dinamitza una societat de totes totes. Clar, diem consumisme quan és potser un consumisme exagerat o que sobrepassa la línia. Ara, on està la línia? Cadascú té la seva, aquí el problema, no? El Nadal, fins i tot, jo crec que últimament, ho podíem embolcallar amb el tema tradicional també, s'acaba després del Nadal. Hi ha molta gent, que, bueno, jo opino particularment, que d'una manera molt ben pensada, escolta, fem el detallet i aquelles sabates maques que vols, rebaixes, que a més són a l'endemà. Vull dir, és que ara el Nadal ja s'estira, no? S'acaba i després ve les rebaixes de Nadal, que ja les fiquem en el paquet, no? I amb tot això que forma el Nadal, que va creant tradicions dintre de tradicions, no? I perdoneu que torni a la paraula tradició, que és el meu camp, no? Perquè és que fins i tot ja existeix, crec que tots l'han viscut, la tradició estranya, o aquesta argumentació estranya de i el Nadal que va només a casa amb la família, un rotllo, ja és tradicional, amb un percentatge elevat de gent, a casa amb la família, un rotllo, menjarem que ens sortiran les gambes per les orelles, ui, quin rotllo, bueno, doncs no mengis tant, vull dir, m'entens? Sempre tothom té un cunyat a taula que és un passat, que només el veu per Nadal, però un cunyat doncs, només sap per Navidad, vull dir, I això no és un acudit, que, no, és que això ho trobes que t'ho expliquen aquí, allà i allà, no? Vull dir, és curiós com aquest bombo enorme de tradicions es van transformant o segons com deformant amb els anys, no? Ara vostè parlava de tradicions que es van transformant. Un dels elements que veiem que va a més són aquestes invasions de imatges d'elements foranis que es van incorporant a la nostra tradició. Uh-huh. Això vostès com ho contemplen? Com un fenomen enriquidor en la mesura que globalitza una mica o negatiu en la mesura que desnaturalitza la manera com aquí tradicionalment vivíem el Nadal? Vostè que parlava tant de tradició, després senyor Dionís. Sí. Jo particularment, tot, absolutament tot per mi és igual, i que se m'entengui, tot és igual de mentida i tot és igual de veritat. Uh-huh. Igual jo ho respecto tot, mentre no... Hi ha gent que, oi, Papa Noel, nosaltres, Papa... aquella famosa sí. obra de teatre antaviana, no? Que ve Papa Noel a casa i el senyor catalano, burgès, alt, ah, no, ja pot tocar el dos, que en aquesta casa fem reis, no? I fan fora el Papa Noel, i era el Papa Noel de veritat, no? Jo crec que aquests extrems són... No cal, no? Cadascú que cregui en el que cregui, a darrere de tot sempre hi haurà la vessant comercial, etcètera, etcètera, perquè el personatge en si, si no estic equivocat, no és res més que un invent de la Coca-Cola, per un anunci, el que és el personatge de vermell, no Sant Nicolau, sinó el Papa Noel. És a dir, que té anys comptats, és de mitjans del segle passat, no, aquest personatge, i ha arrasat el famós Santa. No? I degut a la nova immigració, clar, tota aquesta immigració no és de tradició cristiana, sinó probablement tindríem altres elements. Jo, mentre sigui amb respecte, jo els tolero tots, faltaria més. Insisteixo, són per mi igual de veritat e igual de mentida. I vostè com ho viu, això, senyor Dionís? Home, per mi és l'experiència del, si em permeteu, del relativisme i, en certa manera, del desconeixement històric de tot això. És cert, Vull dir, cadascú amb el nostre temps pot creure i pot pensar el que vulgui, no? Però jo torno una mica, i ell parlava de tradició, jo a mi m'agrada tornar als orígens. Això què significa? El Nadal històric, el Nadal, la proposta de l'Evangeli del cristianisme, què diu? La puc acceptar o no la puc acceptar? Puc estar d'acord o no puc estar d'acord? Però una cosa no pot ser mentida i no pot ser veritat alhora. O és mentida o és veritat. I això és fonament de comunicació i de convivència. No? Llavors, això són reclams, són tradicions històriques del nord d'Europa, dels Estats Units. Ara, què tenen que veure amb l'esperit del Nadal? Doncs pues poca cosa, sota el meu punt de vista. No? I repeteixo, Nadal té a veure amb un relat, el relat del naixement de Jesús, l'encarnació, amb una proposta. Llavors aquí no entren ni Papà Noels, aquí no entren... tot això no té cabuda. O sigui, que nosaltres ens ho fem a mida, que nosaltres desconeixem el relat, està bé. Que ens ajuda amb el nostre context, pues, bueno, jo no sé si ens ajuda, per molta gent, és com Halloween, no? Ara, la moda ara és Halloween. Si tu parlaves fa 10 anys, 15 anys a Espanya, això no era nostre. Ara és Halloween, no? Escolta, pues, no és el mateix una cosa que una altra. Ara bé,
Jo torno, poder, i no sé si més endavant parlarem d'això, no? L'esperit del Nadal originàriament té a veure amb una proposta, el naixement d'una persona i uns valors que se'ns proposen. I uns valors que estan lluny, i jo, escolta, a mi m'agrada regalar i m'agrada comprar, però estan lluny d'això, són uns valors d'estima, de respecte, d'apropament a la pobresa, i no només la pobresa física, hi ha molta pobresa en aquest món, física, de salut, pobresa espiritual amb el sentit de valors, i és com una llum, no?, que vol il·luminar i que va més enllà. Jo el que vull dir és que va més enllà dels regals, que estan molt bé, i va més enllà de les salutacions, que estan molt bé. Ara és una proposta que va a fons. Però el fet d'incorporar, no sé si Papa Noel o Reis o els pastorets o cantar Nadales, vol dir que s'hagi de perdre el verdader esperit del Nadal? O hem de procurar que no? Perquè jo penso que són maneres de celebrar-ho. Evidentment que la línia està en un punt que és difícil saber quan l'hem travessada, però el fet d'incorporar elements o diferents maneres de celebrar-ho, doncs se celebra igual a Catalunya, que a França, que a Noruega, vol dir que s'hagi de perdre l'esperit del Nadal? Jo penso que no. O sigui, el motiu pel qual s'ha perdut l'esperit del Nadal potser l'hem de buscar en altres factors, més que en aquestes maneres de celebrar-ho, perquè fa pocs anys, els de tradició catòlica, per exemple, fèiem el cagatió, o fem el cagatió aquí a Catalunya, i això penso que de cap manera treu valor a tot el sentit del naixement de Jesús. Qui no sigui creient ho veurà d'una altra manera, però vol dir que es desvirtua? Jo personalment, per mi el problema ja no és que es desvirtui per incorporar un cagatió, no? Per mi el tema és que jo crec que la nostra cultura avui dia desconeix majoritàriament el significat original. Parlo pels meus, soc pare de dues criatures que van al col·legi, i allà celebren de tot, però mai ningú els ha explicat el sentit de Nadal. Correcte. Ningú els ha explicat, mireu, Nadal originalment és això, és la celebració. Avui dia, no? Llavors, difícilment puc mantenir o preservar si no sé què és. Però jo, escolti'm, Papa Noel, que bé, benvingut sigui, amb el sentit de que m'aporta amb l'esperit. Ara, jo haig de saber quins són els orígens, què significa això. I de fet, hi ha una crítica que faig a Papa Noel, a mi també fa Papa Noel, com res, i cada un que ho celebri el dia que vol, no? Però que el dia de Nadal no és el dia que arriba el Papa Noel. Vull dir, és un dia que se celebren altres coses, siguin des dels valors cristians o siguin des de valors més ètics, és a dir, que estem tots junts. I llavors, aquesta, no sé si moda, almenys jo sempre els treballo així en família, no?, d'aquest esperit pràctic de que puguin jugar els nens durant les vacances, això sí que em sembla consumisme total, no? No la quantitat de joguines, és a dir, el dia de Nadal no és una altra, és una altra cosa, no és el dia que em fan regalos. Ja tenim el dia de Reis, ja està bé, el podem canviar, no? Vull dir, les tradicions, però que es guardi un dia que sigui el dia de Nadal. Potser pels de catalans de sempre ho celebrem més el dinar i de la resta de l'Estat ho celebrem més el dia 24. Però que hi hagi aquest... No és una crítica al Papa Noel, sinó una crítica a dir que no sigui un dia que es porten regals, que sigui una altra cosa. Però per què? Per què no poden portar regals en Nadal? No, em sembla molt bé, però que si avui en dia, per això que dèiem del consumisme, ja no és tant que es compren regals, que a tots ens agrada, sinó que a nivell de família és un dia que va bé, siguis creient o no, per potenciar un altre tipus de valors, d'estima. Aleshores, que vingui un senyor el dia de Nadal fa que tradicionalment ja hi hagi una generació que per ells el dia de Nadal sigui el dia que ve el Papa Noel. Ja tenim el dia de Reis, ja està bé. Si vinguin els Reis o m'esperi el dia 1 per anar a les rebaixes, és igual. Però per aquest esperit, no és una crítica al Papa Noel, és que aquest dia aniria bé conservar-lo. D'aquí el comentari que feia abans de veritat, mentida, que comparteixo, o és veritat o és mentida, però veritat o mentida, perquè per un serà veritat, per altres serà mentida, no?
Això em referia, bàsicament, no? Totalment d'acord amb que una cosa és l'origen i l'altra cosa és l'esperit de Nadal, que jo crec, malgrat tot, que hi és, i és per l'especialitat, perquè és cert que som més solidaris que mai. Creu Roja ho nota, les maratons i tot això, quan es fan? El desembre, però alguna cosa serà. És cert que quan dius bon Nadal no és com quan et lleves i entres al despatx i dius bon dia, i dius, li estic desitjant bon dia a aquest senyor, i no, quan dius bon Nadal has de fer l'esforç de buscar aquelles paraules, no? I és aquesta cosa extraordinària. Un pot no ser del Barça i davant d'una final de la Champions dir, hosti, avui me la miro. Hi ha molta gent així. Doncs amb el Nadal passa una mica el mateix. Un pot ser no profundament religiós, però aquell dia o aquells dies no sabem per què, i no es posen tampoc, a la millor ni van a missa del gall, no estic dient això, però sí que t'entra unes ganes això de fer un sopar o un dinar en família, de parlar-te amb aquell que a la millor no t'hi parlaves tant la resta de l'any, i això majoritàriament existeix, no? Com aquella final de la Champions que t'asseus i te la mires, no? I la màgia està en que passa acotadament en un moment breu de l'any. Mantenir això la resta de l'any m'imagino que seria inviable, no? A mi, és que cada any participo en algun debat així, encara que no sigui a la tele, amb els amics o amb entitats, sobre el tema de les tradicions i tal, i fa anys vam tenir molt debat amb el pessebre que vam fer nosaltres i que va ser molt criticat perquè deien que no respectava la tradició. I a mi el que m'inquieta la tradició és qui decideix què és la tradició de veritat. Perquè per mi la tradició és una cosa, no, ja dic, per mi la tradició són més els valors. Vull dir, jo soc dels que conec l'origen del Nadal i tal, perquè de més jove ja està molt vinculat a l'església del meu barri i tal, però el que m'importa són els valors, i per mi la tradició és això, vull dir, i tot el que més passa a segon terme, vull dir, les figures, els pessebres, tot això, les il·luminacions, passen a segon terme. El que em preocupa és que qui decideix què és tradició i quina és la bona tradició, perquè és que jo crec que la tradició, ningú pot dir el bo és això o és allò, sinó que la tradició la construïm entre tots. I si ara arriba un home, un fillet vestit de verd, i als nens els encanta, i cada cop hi ha més pares que el dia de Sant Esteve ve el fillet verd a donar regals, doncs això passarà a ser tradició. I si haurem començat aquest any, vale, però d'aquí un segle serà una tradició. Vull dir, tampoc, quines són les tradicions bones? Les que fem de tota la vida? Bueno, això, som una societat, tenim dret a decidir, i està molt de moda, oi? Votem, a veure. Tenim dret a decidir, vull dir, això ho podem decidir entre tots, ho construïm entre tots. Potser, clar, que a cada casa hi hagi tradicions cada cop més diferents és una mostra de que cada vegada vivim més, no, a nivell intern, més tancats a la família i menys, és tot menys obert. Però, per exemple, és que a la meva família sempre hem fet el Pare Noel per Nadal. Per un sentit molt pràctic i perquè part de la meva família va emigrar a França i allí es fa el Pare Noel i per contacte, no, amb la família, d'anar allà per Nadal, feien els regals, i la meva mare és dels que va dir, ah, doncs em sembla molt més pràctic, em sembla molt més pràctic perquè així tenen totes les peces per jugar. I jo crec que això és menys consumista que fer-ho més tard. I t'explico per què. Perquè el consumisme és quan compres coses que no necessites. I si tu les compres per Nadal, els nens les faran servir realment molt aquests dies. Si es compres per Reis, anirà al calaix, és com un aniversari. Penso que no, aquí els joguets són per tot l'any, no per les vacances de Nadal. I et parlo des de la vessant més psicològica, no? Aquesta vessant, vull dir, si no volem fomentar el consumisme, no podem comprar una cosa pensant que servirà només pels 10 dies de Nadal. Les joguines serveixen per tot l'any, probablement, no? Evidentment, a casa meva, vull dir, últimament també es fa Papa Noel, però que penso, ja parlant des d'una vessant més psicològica o més de psicologia de família, de dir que va bé tenir un dia per transmetre dubtes, valors o la necessitat o les ganes d'estar tots junts, de poder parlar, doncs, o sigui del naixement, o sigui de valors ètics, o de transmetre que ens estimem. Que en comptes del dia de Nadal sigui el dia de Sant Esteve, seria el mateix, però el que penso que des de la família, el que no és massa dient, des d'un purament psicològic, de dir que hi hagin dos dies en què els nens rebin el missatge de que arriben regals.
y arriben. Ah, els dos dies. Sí, va, aviam, és que els Reis arriben aquí. És que les famílies budistes o bé per Nadal o bé per Reis. Deixeu-vos una cosa, el que estem parlant tot aquest tram. Estem parlant de tradició, estem parlant de regals, estem parlant de si és adient un dia o dos dies, no? Vinculat a Nadal. Però què és el Nadal? Aquesta segueix. Estem parlant de diferents... Però al final va venir la pregunta, bueno, Nadal què és? És això? És tradició? És regals? És un dia sí, un dia no? Això és la nostra vivència del Nadal. Això és el que... Jo no sé si heu jugat alguna vegada al telèfon, no? Allò, el típic... Quan comença a dir una paraula i quan arriba l'últim hi ha una distorsió tan gran... Del missatge original. Que el missatge original s'ha perdut. Jo crec que... Jo reivindico l'original per després valorar-ho o no valorar-ho. Però per mi el ressò que ens toca viure ara... regals, consumisme, tal, amb matisos, amb valoracions, tradició. Escolta'm, Nadal original és un naixement, és una bona nova, és una proposta, són uns valors que se'ns proposen, no? I que al llarg del temps, ja et dic, els primers cristians no celebraven el Nadal. Escolta'm, havia nascut un senyor, un salvador, i a partir d'aquí vivien aquests valors. 2.000 anys després, nosaltres associem això, a regals, a salutacions i a tradició. Jo l'únic que reivindico sempre és dir, escolteu, per valorar hem de saber quin és l'original. I tu abans ho deies, crec que molt interessantment. La nostra cultura és jueu-cristiana. I Europa, si un no coneix què és el cristianisme i no coneix què significa aquest naixement i les implicacions que va tenir, no podem entendre la nostra cultura. No podem entendre. O sigui, tu pots anar a l'Uffizi, a Louvre, als museus, al Prado. Si no saps què significa Nadal, si no saps què és el cristianisme, què és el naixement de Jesús, estem inaudits. Perdoneu, a mi em genera aquesta tensió, perquè al final ho reduïm a regals i a tradició. I dic, escolta'm, si Nadal és Jesús, davant d'aquesta persona i davant de la seva proposta, què fem? Aquest és el tema per mi. Sí, i jo no segueixo cap confessió actualment, però jo signaria, jo celebro el naixement de Jesús, perquè el seu discurs, jo crec que tothom, segurament per tradició o no, perquè ens ha arribat, perquè forma part dels nostres valors, ho defensem. Jo crec que el problema de que no es conegui bé l'origen del Nadal autèntic, i fins i tot la figura de Jesús, els que tenim més culpa... I segurament tu el que menys, eh? Et dono la meva culpa. Tu el que menys, nosaltres el que menys, però l'Església Catòlica, jo crec que són els que tenen més culpa que aquest missatge estigui desvirtuat, perquè no ho feu bé donar a conèixer Jesús. Jo crec, eh? Ell és evangèlic, eh? Sí, no, per això dic que ells els que menys, perquè, vull dir, però estarem d'acord, i sobretot si només parlem de l'Església Catòlica, no? Arriba un missatge molt desvirtuat a la societat del que és Jesús. La cita grossa, ara. Que ara la cita grossa. Sí, ara em trucaran quan surti. Jo demanaria unes pizzas perquè aquí tenim per 5 hores. No, perquè, clar, realment, arriba un moment que dius, és que no sé què defensa. Em sembla que el senyor Salvador té moltes ganes de replicar aquestes filmacions. No, no, que tres un tema que dic, això pot donar aquí per hores, simplement. Però tinc raó, no? No, tens raó. I tenim el desconeixement, que potser s'hauria de posar tota la balança d'altres religions que ens coneixem, crec que per desgràcia, i que ens sona, sobretot amb la quantitat d'immigració que hi ha darrerament, sonen el mes i pico de Ramadan que fan, ens sonen algunes festes que fan, i jo desconec si les viuen igual. O sigui, jo desconec si aquestes persones ho fan com nosaltres fem el Nadal, o si veritablement quan els veus allà agenollats tenen una fe cega amb allò que estan fent, probablement la seva evolució, la modernitat o el seu estatus que tenen faci que també hi hagi unes persones que porten els caps visibles d'aquelles religions que s'estiguin tibant dels cabells i dir això del Ramadan ja no és el que era, la gent s'espera que es foti de nit i es posa de gambes fins aquí dalt, probablement passi, no ho sé, ho desconec, no? Perquè sempre es tirem pedres a nosaltres, i potser sí que la societat ha avançat d'una manera que ha oblidat molt la religió, i crec que tots estem d'acord, i potser les altres religions que semblen molt més, potser fan el mateix, jo ho desconec,
perquè suposo que és la mateixa societat que ens porta a aquesta evolució tan, perdona, consumista, no? Jo crec que és un tema molt... Aquesta separació entre la societat i la religió és molt d'Europa, perquè els Estats Units tenen les mateixes religions que nosaltres, bàsicament, no que Europa, i viuen la religió d'una forma molt diferent. I ara torno una mica al que deia abans, i això és culpa, vull dir, si estem així tan separats, és culpa de l'Església. És culpa d'ell, ja ho has dit. No, d'ell no, perquè quan van començar els problemes, ells encara aquí no pintaven gaire, vull dir, ara ja tenen així més, no, hi ha més gent, però al principi no. Clar, l'Església ha fet aberracions a la nostra societat, no?, històriques, i això no ho oblidem, i s'ha posicionat històricament en temes polítics i socials, i això la gent no ho ha oblidat, i Europa és molt laica, per això, perquè els dirigents religiosos que hi ha hagut han pres decisions molt dolentes. I ara, clar, si voleu arreglar, teniu molta feina a fer. Mira, tornant al que comentava ell dels... Després, per al·lusions. No és una crítica a la religió, eh? Vull dir, jo amb la religió no tinc cap problema. Tinc problemes amb les esglésies. Personalment estic parlant ara, que ara em trucarà la jefa. Si em permets, només una cunya i després entrem. Precisament, això és a mi el que m'agrada, perquè Jesús va ser el primer crític amb tot l'aparell religiós del seu temps. I per això recuperar el Nadal és recuperar uns valors preciosos i una proposta preciosa, perquè molta gent confon l'Evangeli amb l'Església. I la proposta de Jesús és una proposta diferent. Jesús, repeteixo, amb el seu temps, quan neix Jesús, Nadal, hi ha un aparell polític i un senyor que es diu Herodes, que el que fa és nomenar tallar colls a gent. Hi ha tot un aparell religiós que aquest nen li fa ombra, aquest nen molesta, i el seu missatge incomoda els poders religiosos. Per això, personalment, no em dono per al·ludit, amb el sentit de que Jesús, els seus grans... Vull dir, amb qui té les bronques més fortes és amb l'aparell religiós, que amb el nom de Déu amaguen el missatge i amb el nom de Déu no deixen conèixer la veritat i la proposta que Déu mateix ha fet encarnant-se. Amb el qual jo estic d'acord, malauradament aquest efecte distorsionador, mediador dels homes, amaga la veritat. Per això Nadal per mi és una oportunitat meravellosa d'anar més enllà dels regals. I amb el fil que deia, escolta'm, hi ha un esperit aquí que... Què hi ha darrere de tot això? Quin és el missatge? Quina és la proposta? I per mi és una proposta sorprenent. Sorprenent amb el sentit de que més d'un, com tu deies, escolta'm, jo ja compro, però a mi no, no. Probablement Jesús estaria dient el mateix que tu. Aquells que distorsionen la veritat m'estan amagant. Perdó, eh? Després tornem. Però bueno, els regals, en el fons, vull dir, perquè parlem de regals, els regals és un indicador, no? És com demostrem a la nostra societat que estimem una persona, no? Vull dir, que regalat no és dolent. És un llenguatge de... No? És una forma de dir a una persona que l'estima, vull dir, que ara sembla que regalar sigui dolent, no? O que siguin consumistes només per regalar. La qüestió no és regalar, sinó que regales. Efectivament. Sinó que regales, vull dir, regalar és bo. Sí, perquè el Nadal es va inflant, és el que dic. Es va inflant i sobredimensionant. D'uns regals fa no sé quants anys, però no sé... quan es va instaurar aquesta nova tradició del... Perdoneu, però és que jo ho detesto. L'amic invisible, jo no sé si té 10, 20 o 50 anys això, però no crec que tingui més, no? I abans el regal era per la família i la iaia i la tieta, no? I ara hi ha els amics invisibles i després sortiran els amics... no sé. Jo només ho dic, una proposta que hem fet aquest temps a la comunitat. Escolta'm, regala't a tu mateix. Regala temps. Inverteix temps amb persones que no els hi pots dedicar. I és car, és car el teu temps, però no implica abocar diners. A fer regals personals, escolta'm, fes coses tu, a part del teu temps, a persones, en aquest sentit. I escolta'm, i compra també un detall, hi ha llenguatges de l'amor, eh? Transmetent amor amb els regals, transmetem amor donant temps, transmetem amor acaronant, transmetent amor reafirmant, no? Vull dir que Nadal invita a estimar, però no necessàriament vol dir passar la visa i que tregui fum. El Nadal pot ser una bona ocasió per transmetre valors i estats d'ànim positius, però també de negatius. Tenim amb nosaltres una psicòloga que ens ho explicarà. Per exemple, l'angoixa,
que pot provocar a determinades persones el fet de veure's impel·lides a comprar regals quan segurament els seus recursos econòmics són limitats. Bueno, ens ho han dit, podem regalar temps, no? Regalar temps, ara donant el que ha dit el pastor, a veure, una persona que dona temps no dona el seu temps lliure, dona el seu temps, i això és molt important. No, perquè a vegades donar temps, per què no donem temps? Perquè volem donar el nostre temps lliure. No, és que no n'hi ha de temps lliure. Si jo m'apunto de fer voluntariat a la Creu Roja, estic donant el meu temps, i això és un regal important. Vull dir que l'hauríem de valorar més. Aquesta angoixa que deies, no, clar, clar que la senten la gent. Vull dir, per què? Perquè tenen la sensació de que no poden viure el que haurien de viure o el que sempre havien viscut. I aquesta seria una bona manera, no? És que l'angoixa emocionalment és incompatible amb estar content. És incompatible. Si estic angoixat, no puc estar content. D'aquí ve que a vegades hi hagi tanta tensió en els dies de Nadal. Una altra circumstància adversa pot ser que aquelles persones que estan travessant un mal moment, per la circumstància que sigui, realment poden viure el Nadal d'una manera molt dolorosa. A vegades pot ser molt cruel aquesta època. Ens bombardegen amb missatges de la família reunida, de la felicitat, i tu potser més que mai trobes a faltar aquells éssers que ja no hi són, o més que mai te n'adones d'aquells problemes o d'aquelles coses que grinyolen a la teva vida. Això també es tradueix en una major incidència, per exemple, de depressions o de quadres d'ansietat. A mi m'agrada dir-li tristesa. Tristesa. No m'agrada dir-li depressió perquè és una persona que està trista, no té cap malaltia. Vale? No, senzillament ha passat un moment en què està trist. D'acord, que el que veiem són quadres depressius, i si s'ha de diagnosticar no pots posar estar trist. Però a mi m'agrada més dir tristesa, o dir por, perquè són emocions que quadren més amb el que està vivint aquella persona, una persona que s'ha quedat a l'atur, una persona que se li ha mort un familiar, una persona que s'ha separat, no està deprimida, està molt trista, d'acord? Aquests quadros, aquí penso que tots, des de l'Església, des de la Creu Roja, des de la psicologia, hem de tenir un punt d'humilitat quan tractem amb aquestes persones, perquè realment ho estan passant malament. I a vegades costa, no? Perquè tenim la tendència a... Vinga, anima't, home, cuidado. Primer hem de saber que això que estan passant és veritat. L'altra cosa que veiem també és que aquelles persones que realment no estan tan malament, i l'únic que ha passat és que han hagut de reduir, doncs, el seu nivell de vida, però no estan tan malament. Aquí sí que podem fer un treball els valors del Nadal, l'esperit del Nadal hi segueix sent igual, no? Que aquests també ara n'hi ha, no? De que realment tenen angoixa, però que dius, bueno, l'angoixa que estàs patint és senzillament perquè has hagut de reduir, no t'està passant res de l'altre món. Vull dir que la crisi ha portat dos tipus de situacions diferents, sobretot a l'hora de treballar com a professionals. Uns, aquells que dius, bueno, has hagut de reduir, igualment podem viure l'esperit del Nadal, igualment podem transmetre els valors menjant una cosa que menjant un pa amb tomàquet. I l'altra, aquelles persones que realment ho estan passant malament, i hi ha una cosa que a vegades ens costa, que a les persones, si estem contents i estem feliços, ens costa molt menys donar que rebre. Sobretot no tinguem mai perquè a vegades, o sigui, hi ha persones que no volen venir el dia de Reis perquè no poden comprar una joguina. No passa res. Clar, jo em sento fort, em sento bé, no passa res, ja t'ho pagaré jo, cuidado. Costa ser ajudat, i això ho hem d'admetre i hem de ser humils en aquest sentit. Què recomanaria a una persona que diu, ui, ara ve Nadal, estic malament, ho passaré malament, no em ve de gust tot això? Què recomanaria? Que si ella és un poble de muntanya o si no és un país on no el celebrin? Que s'escoltés a si mateix. Que s'escoltés? Que s'escoltés, sobretot, perquè, o sigui, que si realment ho està passant malament, una persona que ho està passant malament, no és convenient que faci res per obligació. Res. Aleshores, pues, bueno, si té ganes d'aïllar-se, respectem-ho. Ja sé que a vegades això ens pot costar una mica, respectar-ho. Respectem-ho. Més intervencions a propòsit d'això? No, jo estic d'acord amb el que has comentat. De fet,
Yo desde la part que em pertoca, que fa de manera rápida, es diu, fa uns 30 anys que estic col·laborant amb lo que és la escenificació d'una obra de, és una obra de teatre, no res més, que és Els Pastorets. En els orígens, mira lo que et diré, i encara em dura, saps lo que era el dia de Nadal a les 5 de la tarda? Vaig dir, bueno, jo m'aixeco de taula que tinc feina, no? I no és que la gent que hi hagués allà em sobrés, ni molt menys, no? Però era allò de dir, jo el que no puc és estar-me allà hores i hores xerrant. Hi ha gent que ho pot fer i que ho admiro i poques vegades passa durant la resta de l'any a nivell de família. Per mi era molt més important anar, obrir un taló, començar a entrar canalla i veure aquelles històries, algunes de caire i de passatges bíblics, altres totalment tot el contrari, divertides, i veure el dimoni, i veure l'angelet, i veure els pastors, i fabricar aquell pessebre que es movia, a mi és el que m'omplia. A mi. No sé si era bo, si era dolent, si era correcte, si era incorrecte, però per mi era una excusa per aixecar-me de taula. Per què? Perquè a mi entaular-me molta estona doncs em cansa, no? Ja són coses meves, no? Senyors, estem arribant ja al final del nostre temps, de la nostra taleia d'avui. He sentit coses molt interessants i m'hem volgut recollir algunes. Per exemple, el senyor Martínez ha dit, no és que el Nadal sigui consumista, és la nostra societat la que és sempre molt consumista. Malgrat la pressió comercial, en última instància, els qui hem de decidir si volem ser consumistes o no som nosaltres. Hem de ser més permeables a les noves tradicions, també ens deia el senyor Martínez. La senyora Segura ens deia, un molt bon regal és regalar el teu temps. En això també hi coincidia el senyor Dionís. També deia la senyora Segura, tots els missatges nadalencs tendeixen a fomentar l'alegria i el dia de Nadal és un dia idoni per potenciar determinats valors positius en família i a vegades el fet que hi hagin tants regals, això tendeix a mascarar, diguem, la transmissió d'aquests valors. El senyor Salvador deia, la gràcia del Nadal és que és diferent a la resta de l'any. Es nota un esperit diferent en tothom, tant si és creient com si no ho és. Potser el cristianisme, també deia el senyor Salvador, s'ha desnaturalitzat en alguns aspectes, però les altres religions segurament també. El senyor Dionís deia, Jesús segurament s'escandalitzaria de veure com celebrem el Nadal avui dia, bàsicament per l'excés de consumisme. També ens deia, el que és realment important és el missatge de fons, les formes sempre s'han de relativitzar. Avui dia, majoritàriament, la nostra cultura i la nostra societat desconeix força el sentit essencial de Nadal. I finalment també ens deia el senyor Dionís, Jesús va ser el primer crític amb l'aparell religiós del seu temps. Nosaltres no tenim temps per més, voldríem agrair als nostres convidats que hagin acceptat la nostra invitació i hagin volgut compartir amb nosaltres les seves reflexions. Deia l'escriptor Harlan Miller que tant de bo poguéssim posar l'esperit nadalenc en tot de gerres i obrir una gerra cada mes, perquè el Nadal, més que una data en concreta, hauria de ser un esperit que hauria de romandre actiu durant tot l'any. Moltes gràcies a tots per la seva atenció i bones festes i bon Nadal a tothom. Igualment.